Gràcies, dic, i com que parlo l'últim del matí sempre ja s'ha dit tot, no? I aleshores hauré d'intentar de plantejar alguna qüestió que em sembla a mi, després de donar-li voltes a la figura i al període, que em semblen interessants, almenys que m'interessen a mi, espero que també puguin ser de profit, i en faré una simple presentació i després, si en el text final, doncs es podrà llegir més detall, no? Però simplement... Hem passat amb unes dècades del seixantisme de base, podríem dir, lleugerament marxista, de desprestigiar Prat de la Riba, que en Boni existia, era una cosa burgesa sense sentit, etc. Ara que sortosament li estem donant una miqueta de relleu i, com s'ha dit aquest matí, ara mateix el professor Forcadell ho acaba d'exposar, abans he sentit el Isidre Molas i després m'imagino que també del Balcells he de donar una mica de relleu en aquesta experiència. Aleshores, en la situació actual, i jo mateix hi he participat, donem per sentat, ara he vist l'Isidre Molas, doncs que la Lliga era un partit modern, moderníssim per la seva època, no? I ara mateix s'acaba de dir que hi ha un projecte que a partir, si es vol, de 1907, però fonamentalment de 1914, es posa en pràctica, com aquell qui diu, del cap de setmana pel dilluns, i es comença a posar en pràctica i a funcionar, no? I... ho diem tan tranquils i sembla normal i aleshores estudiem els mecanismes i estudiem les coses i jo el que m'he preguntat és per què és normal, com és possible, perquè, a veure, d'una lliga partit o d'una governabilitat partint de pràcticament el no-res hauríem de passar revista a on es produeix d'Europa, a on més es produeix d'Europa, on s'ha produït, i sense disposar d'un estat al darrere. I aleshores jo penso que aquesta és... I per tant jo m'he plantejat dues preguntes. Per què? Com sorgeix? I en base a qui sorgeix? O pot sorgir un partit polític com la Lliga regionalista, no? Com es pot transportar una cosa que és un sentiment, que és un moviment, si es vol, a un partit modern, a un partit polític modern, en el context espanyol, per altra banda. I la segona pregunta és com és possible que Prat de la Riba arribés a una concepció de govern, a un governamentalisme, a tenir aquesta idea amb 30 anys, com aquell qui diu, amb 30 anys i les posés, amb 34 les posés en pràctica d'avui per demà. I això que sembla, diguéssim, evidentment, aquí no parlaré, però ja se sobreentén i s'ha dit, de les aptituds personals de Prat, del seu relleu, de la seva personalitat, del seu caràcter intel·lectual, del seu coneixement de les coses que passaven per Europa, però això també ho tenia altra gent, diguéssim, o ho podia tenir altra gent, no? Bé, però ho tenia ell i aquí ja està, no? Però ell sol no hagués fet res, diguéssim, no? Per dir-ho així, ell sol no podia fer res. Hi havia d'haver alguna altra cosa. Per tant, jo penso que això en el món mediterrani, no posem ara tota Europa, però en el món mediterrani, aquesta experiència d'un moviment que es pugui vertebrar en una política i d'un grup que pugui arribar a constituir una governabilitat sense estat, sense disposar d'estat, evidentment, això és excepcional, no passa en un altre lloc. I em sembla que s'ha de posar en relleu aquest fet i de veure d'on ve això i quins són els elements que han permès que això arribi a ser viscut per una persona, però sobretot per un grup. I a mi el que m'interessa és això. Evidentment, l'Isidre Molas parla de com després es constitueix aquest moviment, aquest grup polític que pot arribar a vertebrar el territori català a través de clientelismes, etc. Però això és, després hi ha la pràctica del partit, però com això es pot arribar a posar en marxa. Aleshores, jo penso que aquí hem de veure que hi ha l'espai de la restauració. S'ha d'analitzar aquest moment de la restauració canovista, i sobretot a mi el que m'interessa és posar en relació això amb el fracàs polític de Valentí Almirall. Jo penso que aquí hi ha una clau important en aquest fracàs polític de Valentí Almirall. No parlo de la seva obra teòrica, que és evident, i estan aquí, i és importantíssim, però Valentí Almirall és un federal del sexenni i intentava entendre el catalanisme com el federalisme havia sigut en el període anterior. Per tant, com un moviment més o menys orquestrat que tenia una base amplíssima, pocs dirigents, i que reaccionava davant dels fets. Ara bé, en el període de la restauració això és dificilíssim de portar a la pràctica, sobretot quan defineixes aquest catalanisme com una meitat, només per a una meitat del catalanisme, i encara em quedo curt. Per tant, aquí jo penso que hi ha aquest fracàs que deixa orfes a molta gent, que deixa orfes a un moviment, a un sector intel·lectual molt engrescat per aquesta visió crítica i republicana del catalanisme, que després es prolongarà amb el modernisme, aquest grup, però que no té capacitat de convertir això en una política. I no té l'habilitat, podríem dir, d'això que deia l'Isidre Molas abans, i perdoneu que m'hi refereixi però és el que he sentit, diguéssim, que és la possibilitat de dir tenim uns màxims però hem de fer una política. I Valentí Almirall es anirà radicalitzant. Jo penso que l'hereu clar d'aquesta radicalització de Valentí Almirall serà un dels pares del noucentisme, que és Gabriel Alomar, que tindrà aquesta visió, etc., uns principis molt ferms, però a mesura que el sector conservador es consolida, ell es radicalitza més i obliga un grup d'intel·lectuals a radicalitzar-se, a separar-se dels altres, i per tant els condemna a no fer política. Jo penso que aquest és el gran tema, jo penso que estan aquí, veure com hi ha tot un sector que s'estructura en la visió de fer política, de realitzar una política. I per tant, en aquest sentit, tindríem grups, no sigles. Tindríem una generació, si voleu, uns sectors, no unes sigles, perquè no és Unió Catalanista, sinó que no és Lliga de Catalunya, sinó que és un grup, un sector. I aquest sector, en el qual, evidentment, hi ha Prat de la Riba i hi ha altres, ha de tenir connexió amb la realitat. I a mi aquest és el tema que m'ha preocupat, veure com es pot arribar a tenir connexió amb la realitat una gent tan jove, una gent conservadora, una gent sovint que venia de món rural, una gent que podia evolucionar molt més fàcilment cap a l'integrisme catòlic i al neocarlisme que no pas cap a l'altre. I això ho hem d'entendre, que la major part d'ells tenien aquesta deriva. No és normal, diguéssim, o no ho hem de donar com a normal que després ja comencin a actuar amb liberal-demòcrata i comencin a funcionar. Per tant, és aquí, la qüestió és aquesta. A on es constitueix, com es constitueix aquest grup que acabarà animant, podríem dir. És clar que tenim una altra discussió historiogràfica paral·lela, que és l'estat espanyol com sempre, ajuda, ajuda, i quan diem l'estat espanyol ajuda, tenim, evidentment, aquí la crisi colonial, diguéssim, no? I la crisi colonial com a detonant, podríem dir, de què s'acabi quallant aquella qüestió, no? Però, a veure, no és possible, perquè la crisi colonial val per tot el país, val per tot Espanya, vull dir, val també per la intel·lectualitat i els grups polítics de Madrid, i no passa una cosa similar, per tant, hi ha més que la crisi colonial. I després hi ha sempre allò dels paganos, de la burgesia, d'aquella gent que paga. I aquesta gent que paga acaba sent botiguers, acaben sent els del tancament de caixes, no la gran burgesia i tot plegat, perquè la gran burgesia, després del primer desconcert de la pèrdua colonial, el que busca és l'Estat, sempre busca la proximitat amb l'Estat. I una aventura com la del catalanisme era una qüestió, podríem dir en aquest sentit, perillosa. Perillosa perquè des de 1902 hi havia, evidentment, la reactivació d'una qüestió social seriosa, no de les bombes, sinó d'una qüestió social organitzada. I, per tant, el perill d'aquesta qüestió social reapareix sempre. I, per tant, aquí tenim aquest element que a mi sempre m'ha fet ballar el cap, de dir com és possible que sigui la burgesia la que munti això, quan en principi la burgesia no és res, és un món plural, és un món d'allò que sempre atribuïm la burgesia com el dimoni, diguéssim, en aquest país, que és l'únic del món que volem que sigui modern sense burgesos. Però bueno, vull dir, si ens en sortim, doncs mira, serà una república moderna sense burgesia. Bé, per tant, a mi tampoc la crisi del 1898 tampoc m'acaba de representar aquest pas, diguéssim, no? Bé, per tant, a mi el que em sembla és que si Prat de la Riba va poder fer el que va poder fer, a part de les seves aptituds, que evidentment s'han de tenir aquí, personals, és perquè es van crear uns quadres, es va crear un sector, no un petit grupet, no el de la Comissió d'Acció Política, sinó un sector que estava disposat a passar de l'integrisme al liberalisme, i que veu els beneficis de poder passar d'aquest integrisme teòric, etc., al liberalisme parlamentari. Hi pot haver Charles Maurras al darrere, el que vulguin, però Charles Maurras evoluciona cap a un cantó i, en canvi, aquesta gent fa parlamentarisme, fa política, fa liberalisme polític. I, per tant, és un misteri com es pot passar d'uns nois de casa mig bona, perquè a part del Duran, del fill del Duran i Bas, els altres eren d'allò, i com es pot passar d'aquests joves amb una tradició carlina familiar, carlista, amb una tradició ultracatòlica, etc., integrista, amb cercles de Torres i Bages, etc., a una gent que diu no, s'ha de fer política, hem de fer una política moderna i nosaltres som els quadres d'aquesta política. Bé, aquí penso que hi ha un sector, hi ha un lloc, hi ha un espai importantíssim de trobada, curiosament, que són les congregacions marianes. I en el si de les congregacions marianes, que diríem, ja hi som una altra vegada, doncs en el si de les congregacions marianes i de les seves acadèmies s'hi troben quasi bé tots. Quasi bé tots es troben allà. I la congregació, amb molt bon criteri en aquest sentit, el que fa és captar universitaris. La captació d'universitaris, militant. I per captar aquests militants hi ha per un cantó Torres i Bages, és evident. Però després hi ha unes acadèmies on es fan sessions acadèmiques de temes que no es poden trobar a la universitat. Temes de parlamentarisme, temes de crítica històrica de la més moderna, temes jurídics, i el que es fan allà és discutir de temes reals, de temes que no es fan en el món universitari. I en aquest lloc, ara no els hi faré la llista dels noms, perquè hi ha pràcticament tota la plana major del que serà aquest corrent. I no només la plana major, perquè un altre dels llocs on aquesta plana major d'amics es havia trobat eren el Centre Escolar Catalanista. I en allà, també amb les seves discussions, en allà és on es havia creat el nucli dels amics de Prat de la Riba. Però en aquestes congregacions marianes hi trobem això. I el que s'ha de fer, s'ha de veure, és com el llenguatge d'aquesta gent és el llenguatge del que després serà la primera Lliga Regionalista. I, per tant, el Catalunya endins, Catalunya i el catalanisme com una força de perfecció, la disciplina, la promesa de que aquests joves qualificats seran els que intervindran en la realitat, o sigui, la promesa de llocs de decisió i d'intervenció. Tot això està en aquest sector. Fa una mica d'angúnia, perquè és un sector que després podem o es pot desprestigiar perfectíssimament, però com que aquestes congregacions intenten captar gent universitària i qualificada i la intenten captar de veritat, no només amb la catequesi, sinó de veritat, allà el que li donen és coses que no troben a la universitat, tot un domini, podríem dir, dels grans temes europeus. Per tant, jo penso que aquí hi ha un fet, hi ha un tema que s'ha d'entendre bé, que és aquests anys que van d'aquesta última dècada del segle. Què creen les congregacions? L'Acadèmia de la Llengua Catalana. L'Acadèmia de la Llengua Catalana, una cosa que el Valentí Almirall, una cosa que estava prevista des de la Junta de Comerç del segle XVIII, però que no s'acaba de crear mai, i aquesta gent la crea. O sigui, estan creant tota una sèrie d'organismes, de temes de mobilització important. És evident que Prat de la Riba serà el que convertirà això en una política. I la culminació d'aquesta conversió la trobem al final de la nacionalitat catalana. El capítol imperialisme és explicar això en aquesta gent i dir això és modern, no us cregueu els que us diuen que això és tema de carcúndies, etc., sinó que això és modern, imperialisme. I quin és l'imperialisme? La intervenció. Hem d'intervenir per fer un país modern. I quan aquest país sigui realment modern, d'una manera natural serà imperial. D'una manera natural s'expandirà fora de les seves fronteres. Això és el final de la nacionalitat catalana, el que els està explicant en aquesta gent. Bé, és evident que l'Estat també ajuda amb això, i ajuda en forma de llei de jurisdiccions especials després de l'atac del Cucut, i que, per tant, aquest projecte, que és d'uns quadres, serà un projecte que podrà interessar a un sector de la societat. O sigui que podran tenir societat i quadres una mica en el mateix moment. Per tant, jo penso, no em vull allargar molt més en això. És un tema aquest, jo diguéssim, que interessa, perquè vas veient adjectius que es repeteixen, vas veient la disciplina, vas veient la intervenció, vas veient la força de perfecció, vas veient el tradicionalisme evolutiu, el tema aquest del tradicionalisme evolutiu, que no és un oxímoron, sinó que és una cosa que ve del Llorens i Barba del segle XIX, que s'ha agafat a través, també es modernitza a través de Torres i Bages i acaba en Prat de la Riba. Per tant, això vol dir allò que em sembla que es deia abans, que s'ha de modernitzar constantment el país i s'ha de modernitzar partint d'una base determinada. Bé, quan es produeix el moment final, podríem dir? Aquí s'ha dit molt bé, no? quan torna a Prat de la Riba del sanatori de Dutrol és quan es troba desballestat el panorama i quan acaba de cridar a tota aquesta gent. I és a partir de 1904, s'ha dit políticament, la Comissió d'Acció Política, i jo ho dic, la Constitució real final del noucentisme, que comença a partir del 1904 perquè necessiten filosofia política, necessiten projecte, necessiten instrument, necessiten diari, i tot això s'acaba de lligar a partir d'aquest moment. Estic molt d'acord amb aquest fet que Cambó no és la causa de la scissió. La scissió venia de 1903 d'una manera ja molt clara, del 2-3 d'una manera molt clara, i s'acaba de concretar a partir d'aquell moment. Quan s'acaba de tancar aquest primer moment? El 1907. Quan, a més, Prat de la Riba ofereix, en aquest sentit, tot el moviment, una institució des de la qual poder exercir tot allò pel que s'estan preparant. Aquí jo penso que és aquest el moment. I la segona pregunta, per anar ràpid, perquè imagino que arribem ja tard a dinar, és això de la governabilitat de Prat de la Riba. I la governabilitat de Prat de la Riba, i repeteixo, a part de les seves aptituds personals, jo penso que l'assumeix a través de dues coses, unes heredades i unes altres de viscudes. Seré molt breu en això. Les heredades és un altre dels grans ingredients que té Prat i que demostra la seva, podríem dir, grandesa, per dir-ho amb tons èpics d'aquesta manera, que és com sap Prat de la Riba incorporar el catalanisme a la constitució al llarg del segle XIX del conservadorisme català, del que és realment conservadorisme català, no espanyol. En aquest sentit, Duran i Bas, Mañé i Flaquer, com les experiències bàsiques. Per tant, aquí hi ha, jo penso, un altre dels grans elements que ajuden a entendre com aquest moviment, passat després a política, realment pot tenir de cop una densitat, perquè no és una creació in vitro, sinó que és un element que ve d'endarrere. Jo penso que aquesta governabilitat, l'heredada, aquesta que dic heredada, hem de posar-hi aquí algunes qüestions. Primer de tot, l'orientació que Duran i Bas dona a la Constitució de l'Ateneu barcelonès a partir de 1872, o sigui, com intent de reorganitzar el conservadorisme català. El segon element, i només puc citar-ho perquè no hi ha temps, però el segon element és, també del Duran i Bas, la posta en marxa de la Unió de Corporacions Econòmiques, Literàries, no sé quantos, és una mica llarg, però és la Unió de Corporacions, l'intent de crear una plataforma de coordinació de les grans corporacions a Catalunya. Un lloc en el qual es discuteixen temes en aquesta reunió de la Unió de Corporacions, entre altres, per exemple, la necessitat d'impulsar una exposició universal que sorgeix d'aquesta plataforma. O sigui, no només discussions teòriques, literàries, etc., no? Una mica ampuloses, podríem dir, tema segle XIX, sinó discussió de temes concrets. La relació entre la teoria i la necessitat de portar-lo a la pràctica. Aquesta Unió de Corporacions, 1876, 1886. El Congrés Català de Jurisconsults, de 1881, on es discuteixen temes concrets i que aquests s'escampen i que es anirà repetint la necessitat de no perdre de vista la defensa d'aquesta Unió de Corporacions. El mateix Valentí Almirall, recordem l'argumentació que va girar al voltant d'aquella memòria en defensa de los interesses, fixem-nos-hi bé, morales i materiales. És el mateix discurs, la defensa dels interessos morals i materials de Catalunya, que trobem en la formulació de la Unió de Corporacions, en els estatuts de l'Ateneu barcelonès. És sempre aquest fet que està en aquest moment, defensa d'interessos morals, molt bé, la doctrina, etc., però materials. Si això no es porta a la defensa de temes concrets, zero, no hi ha res a fer. En quant a les experiències viscudes, jo penso que hem d'analitzar molt bé el que passa a les congregacions marianes. Les discussions sobre temes concrets, que són els que ajuden a tenir una visió holística, podríem dir, dels temes, però sobretot d'una qüestió d'aplicat, de coneixement aplicat. I després hi ha el lloc que a mi em sembla bàsic, que és a les assemblees de la Unió Catalanista. Que aquestes assemblees de la Unió Catalanista, la primera a les Bases de Manresa, representen un espai molt interessant. Representen un lloc en el que els joves s'han d'habituar a pensar un tema, a informar-se sobre el tema, però immediatament s'han de preocupar d'argumentar-lo, perquè després s'haurà de debatre. I, per tant, no és només un lloc de coneixement de temes concrets, sinó que és un lloc de pràctica, podríem dir, política democràtica. Els temes s'han de debatre, s'han de consensuar, s'han d'aprovar i, per tant, no es poden imposar. No és un tema d'una elit que imposa, sinó que és debatre'ls. Quins temes es debaten? I aleshores aquí, si veiem els temes que es debaten, és les bases de la Constitució regional, ja s'ha al·ludit amb algunes, però són temes concrets, no són temes abstractes, sinó que són temes concrets, però si això és el 1892, el 1893 és a Reus, i a Reus es discuteix l'orientació i medis per portar a la pràctica les bases de Manresa, i es discuteix d'ensenyament propi. El tema bàsic de Reus és la necessitat de política, la necessitat d'una estructura política i una estructura de presència electoral. Però, a més, es discuteix d'ensenyament propi, d'impuls de la història de Catalunya, de renovar la lluita per a la conservació del dret civil, la preservació de monuments històrics, i s'anuncia l'altre tema, que és la necessitat de tenir un pla general d'obres públiques. I això es discuteix a Reus. L'any següent, el 1894, a Balaguer, es discuteixen les bases d'una tributació pròpia segons els principis del regionalisme. I què s'aplica? Un model anglès. No s'aplica un model històric, sinó que s'aplica o s'intenta vertebrar el model anglès i s'ha d'estudiar i posar a la pràctica. I també s'apunta aquí un dels temes estrella, que és la necessitat de discutir la modernització de l'administració pròpia, de tenir una administració pròpia. 1894, a Balaguer. Es dirà, farem una reunió, una assemblea a Vic, l'any 1896, dedicada només a estudiar aquest tema. El 95, a Olot, les obres públiques i el regionalisme. I aquí es discuteix tot un pla de tot, de carreteres, de canals, de ferrocarrils, es discuteix tots aquests temes. La redacció bàsica de la ponència és de Lluís Durán i Ventosa, per tant, ben a prop del grup aquest de Prat de la Riba. Es demana la coordinació de les 4 diputacions, que tots els pobles de Catalunya estiguin connectats a la xarxa viària catalana, que hi hagi un creixement harmònic, vertebrat, de l'impuls de l'agricultura i de la indústria, la visió del Catalunya ciutat, de la Catalunya país. Bé, després, és clar, evidentment, estat de guerra, crisi colonial, i això s'interromp, Però jo penso que és aquí, malgrat que la gent del centre català i de l'avenç, l'esquerra, podríem dir, presenti tot això com una colla de reaccionaris sense base científica, jo penso que aquí hi ha la base important d'allà on Prat de la Riba integra en el seu coneixement teòric, perquè ell sempre va voler ser un intel·lectual i prou, en el seu coneixement teòric que tenia, integra la realitat. I la integra en connexió amb aquesta discussió regionalista, entre cometes, nacionalista, diríem, més el pòsit, podríem dir, de la portada al dia de tot allò que havia significat Duran i Bas i Mañé i Flaquer per intentar vertebrar aquest moviment. Per tant, Prat de la Riba, amb totes aquestes aportacions, és intèrpret de catalanisme-moviment, i això també és evident, és la persona que pot representar el catalanisme-partit, és la persona que reuneix i pot concretar, perquè s'ha reunit, jo he dit a la Unió Catalanista, a les congregacions marianes, en el Centre Escolar Catalanista, en aquests llocs, discutint temes amb tots aquests quadres, és l'individu que amb el seu exemple pot i aconsegueix que molts d'aquells catòlics, jo vaig fer la tesi fa anys sobre el Bofill i Mates, un Bofill i Mates que és una persona que té, és un llepafils, podríem dir, perquè és un pur, però que tacar-se amb una política liberal li pot semblar fins i tot pecaminós en un moment determinat i que després, a través de la disciplina, d'allò que hem dit abans, de la disciplina, de la intervenció i tot plegat, fa el gir d'una manera natural, seguint el grup de Josep Carné i companyia. I, per tant, en aquest sentit, té els equips al voltant seu. Per altra banda, és la persona que porta el projecte. I el projecte, jo penso que, a part de la veu de Catalunya quotidià, la nacionalitat catalana és la que posa el punt final sobre la I i, finalment, és la persona que pot personalitzar l'intervenció d'aquesta gent amb una institució, que és la Diputació de Barcelona, inicialment. I quan ho fa això, tota aquella experiència es posa a la pràctica, perquè hi ha la possibilitat, hi ha els equips, hi ha la ciència, podríem dir, hi ha la comprensió, o sigui, hi és una mica tot, o sigui que és allò que deia jo, com és que, seguint la pregunta inicial, com és que es pot produir això? Doncs es pot produir per una cosa que queda una mica amagada, que queda desprestigiada, perquè és els mea piles que diu l'esquerra, perquè l'esquerra sempre té una característica que és moralment superior. I aleshores aquesta superioritat fa que aquesta gent, i en canvi és aquí on s'està fent. I finalment torno a l'Alomar per acabar. I l'Alomar se n'adona i diu: vosaltres, intel·lectuals d'esquerra, us esteu venent. I ho diu el 1911. Us esteu venent perquè podreu treballar en llocs i us feu governamentals i heu perdut la radicalitat. I es queda sol, és evident, perquè els altres intel·lectuals van integrant-se i després a xorro amb els anys de la mancomunitat, des del socialisme, el republicanisme, de tots caràcters, perquè estan fent un projecte que té un fons que no és mea piles des de cap perspectiva, sinó que és la construcció d'un país modern i, per tant, això atreu a intel·lectuals de per tots cantons. Bé, perdonin l'esquema, però és així. Prat relliga un moviment que té quatre fases diferents, doncs, moviment social al carrer, de sentiment catalanista, en primer lloc, pensa el projecte a través de la veu de Catalunya, crea l'instrument... I la nacionalitat catalana. Crea l'instrument, la Lliga, i executa aquest projecte des de les institucions, en primer lloc la Diputació de Barcelona, en què va la Mancomunitat. Va mal, canviem. És això. No està malament, eh? No, no està malament, però fixa-t'hi bé que Prat és... És molt ambiciós, vull dir, en tan poc temps. Sí, sí, però perquè no és sol, perquè no ho fa sol, perquè ho ha anat fent amb aquest equip, el que passa que ell és la persona, en aquest sentit, més clarivident que pot reunir, i com s'ha dit abans, la persona que té aquesta mà esquerra de no imposar, etc., sinó d'anar buscant, però el projecte no és seu. El projecte s'ha anat fent en aquest grup. Ell el lidera. I ell és la persona més representativa. Simplement és això. Si passeu a Balcells... D'aquesta acusació de crear un clientelisme entre els intel·lectuals, hi ha unes frases de Carles Soldevila a les seves memòries que són boníssimes. Carles Soldevila es defineix... Ell és el prototipus de l'intel·lectual noucentista. Ell diu, al dematí treballava a la Mancomunitat i a la tarda feia periodisme i escrivia. Llavors diu, quan Prat de la Riba es rodeja d'intel·lectuals, a fer-los intel·lectuals funcionaris, això que tu has estudiat tant, diu, doncs, hi ha un sector conservador que diu, això és tirar els diners, no? On va parar amb això? I un sector esquerrà que diu, vol comprar els intel·lectuals i farà una, o sigui, això és fer una clientela perillosa, no?, pel futur. I Carles Soldevila diu, amb sous de 200 pessetes al mes, difícilment es podia crear una clientela sòlida i menys encara incondicional. Ell serà dels que faran l'Acció Catalana després, o sigui, la sessió d'Acció Catalana. Ell era lletrat i secretari tècnic de la Mancomunitat, guanyant les oposicions en aquest càrrec. O sigui que, esclar, aquesta idea de subordinació o diríem, pràcticament diríem, de seducció econòmica de la intel·lectualitat per fer-la inofensiva, doncs és molt discutible, no? I llavors Carles Soldevila amb això doncs és molt clar. I té interès de com era criticat, com veu ell, la crítica que es feia des de la dreta i de l'esquerra d'aquest esforç de Prat de rodejar-se a través d'una meritocràcia d'uns intel·lectuals funcionaris. Sí, exactament, i és, a més, uns intel·lectuals que s'han anat aplegant per fases en aquest projecte, perquè hi ha un grup molt important, del qual no n'hem parlat, que és el de la gent que està en el Foment del Treball Nacional, al voltant de Guillem Grells, que és un grup molt important d'aquesta gent que està entre els intel·lectuals i els tècnics i els professionals en aquest voltant, que és un altre sector en aquest sentit important. Jo penso que aquí s'està produint un fet, això sí que ho he estudiat en el llibre darrer, el procés, podríem dir, de constitució d'aquest grup, un procés inèdit, perquè el sector intel·lectual té moltes característiques, però la característica més important de totes és que si es reuneixen dos, hi ha dues escissions. Hi ha una escissió perquè tothom té un rei en el cos i es pensa que és el millor, i aleshores això és un tema... I en el món mediterrani només se l'alaba en el funeral. Al cap d'una setmana s'oblida. I en canvi, aquí per primera vegada es aconsegueix crear un grup. Esclar, fixem-nos-hi, Prat torna al 1904, com recordava l'Isidre Molas. Torna al 1904 i es cuida de que no es torni a produir mai més una escissió com la que s'ha produït. Per tant, a costa de deixar tota l'esquerra, diguéssim, teòrica a la cuneta i de crear un organisme molt ben controlat. Però quan Prat culmina l'obra, diguéssim, de reorganització del partit és el 1907. i el 1907 crea la Joventut Nacionalista de la Lliga. I a la Joventut Nacionalista de la Lliga hi aporta a tota aquesta gent. I té una revista portaveu que és allà on s'aboquen, que és La Catalunya, la revista La Catalunya, i a part de la veu, de la Veu de Catalunya. O sigui que crea l'organisme i posa aquest organisme nou sota la tutela de Puig i Cadafalch, perquè no es fia d'aquesta joventut. I, per tant, els estructura. I és Cambol que els hi diu, el 1912, tota revolució ha de tenir una burocràcia. I, per tant, vosaltres sou els buròcrates d'aquesta nova revolució que estem portant a terme. I, en aquest sentit, diu, ni se li passa pel cap que aquesta burocràcia pugui ser parasitària com l'antiga, com la burocràcia antiga. És la nova, la seva. I diu, i aquí us hi heu d'abocar. I tota aquesta joventut nacionalista, joventut fins als 30 anys, diguéssim, estatutàriament, però després més grans, els que estan al servei del projecte, entusiasmats perquè finalment poden fer alguna cosa per salvar aquesta situació de crisi de civilització que ve acrescuda a Espanya per la crisi colonial, la decadència, la crisi del sistema polític de la restauració, etc., la crisi del món educatiu, etc. I, per tant, que tinguin aquesta possibilitat, que tinguin el programa i que tinguin l'ordre de dir, vinga, ara us hi poseu i ens hi posem tots i vosaltres sereu persones de primeríssim nivell. Doncs això es crea aquest miracle que no s'ha produït i que no s'ha tornat a produir, vull dir, i que ojalà es pogués produir en els dies d'avui, fins i tot sense Prat de la Riba, vull dir, no sé, o no sé, vull dir, és igual, un sant que baixés, no sé, un arcàngel, no sé, alguna figura. És igual la forma. Sí. És igual. Però és l'objectiu. Sí, sí. Molt bé, gràcies. Gràcies, professor.